El mercat del musclo és totalment mediterrà. Nosaltres tenim una qualitat de producte, jo crec que del millor d'Europa. Té un sabor excepcional pel mig que el medi ambient que tenim i al marge de que també té una qualitat en carn, sobretot en sabor, és molt, molt diferencial al resto. Està agafant importància aquí, desgraciadament només depenem del monocultiu de l'arròs i bueno, ara hi ha unes línies com és la nostra, l'aqüicultura i el turisme, que són, crec, els motors del delta del futur. El musclo té un sabor molt més amar, té un sabor no tan dolç quan venen de França o venen d'Itàlia i té una textura molt dura, el qual fa aquesta distinció dels productes que venen de fora. En quant a l'ostra, doncs, bueno, l'ostra sabem que és una ostra d'una qualitat excepcional, ja ens ho diuen els francesos. El que passa és que tenim l'inconvenient més d'obrir l'ostra. I bueno, l'ostra normalment se menja crua, però ja pues, està entrant el típic de dir, pues, bueno, la bullim una miqueta i llavors pues, ja s'obri sola, la passem per la brasa, que l'ostra sí que el 90, el 80% o el 70% va al mercat francès i italià. Els francesos, que són els sibarites o els grans consumidors d'ostra d'Europa, venen ells a comprar-me-la i estan, doncs, bueno, volent invertir aquí, volent produir ells, i nosaltres diem que no, que nosaltres ja produirem i els ho vendrem. Nosaltres confiem també molt en el turisme, crec que també el Delta està una mica de moda i hem d'aprofitar que aquest lloc privilegiat que tenim aquí el poguéssim donar a conèixer i que la gent el pugui disfrutar. Llavors es fan dos proves pilots, un al Fangal, els altres als Rafacs. Es faran com dues espècies de petits restaurants, la gent anirà, farà la degustació, se'ls explicarà una mica el procés, igual de musclo que d'ostra, com se fa, i este és el projecte, que és un projecte il·lusionant per part igual de l'administració, però sobretot nostra. Hi ha uns controls de qualitat, vull dir, nosaltres el que no farem és ficar un producte de no qualitat a la marca nostra, de la federació, i tot això doncs, hi ha uns controls previs que et diu si el producte està en la carn suficient per a poder anar envasada en producte. I el musclo només se té que bullir. A veure, el bo del musclo nostre del Delta és la qualitat del sabor, vull dir, no fa falta condimentar-lo molt. Al revés, jo crec que quan se condimenta molt el que fa és llevar-li sabor natural del nostre.